Bé, aquest és un informe sobre la Fundació Privada I2CAT, Internet i Innovació Digital a Catalunya, de l'exercici 2022. És un informe que estava previst en el programa anual d'activitats de la sindicatura de l'exercici 2023. És una fiscalització limitada financera i de legalitat que inclou la revisió dels aspectes legals i financers de la Fundació Privada I2CAT, Internet i Innovació Digital a Catalunya, i en concret la fiscalització abasta la liquidació del pressupost, el compliment de legalitat bàsica que li és d'aplicació en els àmbits comptable, pressupostari, de personal, contractació, protecció de dades de caràcter personal, l'esquema nacional de seguretat, la transparència i el compliment del contracte programa en la Generalitat de Catalunya. L'any fiscalitzat és l'exercici 2022 i la metodologia aplicada són els principis i normes internacionals de fiscalització del sector públic. Pel que fa a la naturalesa jurídica d'aquesta fundació, va ser constituïda per acord de govern del 22 de juliol del 2003 i està participada per la Generalitat de Catalunya, la Universitat Politècnica de Catalunya, el Centre d'Innovació i Desenvolupament Empresarial CIDEM i la Fundació Catalana per a la Recerca. Durant l'exercici fiscalitzat, l'exercici 2022, va estar adscrit al Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública fins al 2 de novembre del 2022 i a partir del 3 de novembre del mateix exercici al Departament de la Presidència. La Fundació és un centre de recerca i innovació. És un centre de recerca i d'innovació que té com a principal finalitat impulsar la recerca en tecnologies d'internet i tecnologies de la informació i la comunicació, les tecnologies TIC a Catalunya, aplicades a les necessitats de mercat. Per tant, és una fundació que dins de les seves activitats aquesta innovació i aquesta transferència de coneixement es produeix tant a la pròpia administració pública de Catalunya com a l'àmbit purament també privat o empresarial que treballa en aquests àmbits. I té també la condició de Centre de Recerca de Catalunya, Centre Cerca, i per tant una part molt important de la seva activitat va dirigida a la recerca i la innovació. Com a funcions reconegudes en la seva normativa reguladora, es concentra en l'impuls de la recerca en tecnologies d'internet i tecnologies de la informació i la comunicació a Catalunya aplicades a necessitats de mercat, promoure i fomentar el desenvolupament tecnològic de Catalunya de caràcter experimental i investigador amb vocació universal i no discriminatori entre els agents i els operadors del sector, participar també en projectes de recerca de base europeu, col·laborar en forma de xarxa amb altres projectes de recerca nacionals i internacionals de caràcter similar, promoure la recerca avançada en l'àmbit de les xarxes, les aplicacions de banda ampla i les tecnologies d'internet i potenciar el seu ús i aplicació en els diferents sectors de la societat catalana. Generar també plataformes de col·laboració entre el sector privat i l'àmbit de la recerca universitària, fomentar el desenvolupament a l'accés i plataformes experimentals, impulsar la col·laboració entre empreses, administracions públiques, universitats i usuaris per desenvolupar nous serveis, solucions o productes tecnològics innovadors que aportin valor afegit i generin també impacte social i econòmic i, finalment, contribuir mitjançant la innovació i la transferència tecnològica en la millora de la competitivitat de les empreses a través de la prestació de serveis de R+D+I a empreses, execució d'accions de comercialització i llicenciament de tecnologies, incloent també l'assessorament, l'assistència i el suport tècnic i de consultoria associades a la transferència de les tecnologies al sector empresarial. D'aquí que dins de la seva composició no només s'incloguin participacions o representants de les administracions públiques, sinó que tingui també una composició a la que incorpora empreses d'aquest sector de les noves tecnologies.
Pel que fa a l'organització pròpiament, compta amb un patronat, que és l'òrgan superior de govern i representació de la Fundació, i li corresponen, entre altres funcions, definir els objectius estratègics, aprovar els programes d'actuació i de distribució de fons disponibles i aprovar també els pressupostos anuals. Una comissió delegada, a la que li correspon totes aquelles facultats que li siguin assignades pel patronat, excepte aquelles que resultin indelegables, un president, que és el que ostenta la representació de la Fundació, un director que dirigeix les activitats dels projectes i els grups de treball i clústers i, finalment, un director executiu que dirigeix la gestió econòmica-financera, l'administrativa i la contractual de la pròpia Fundació. Pel que fa a les activitats i projectes que s'han desenvolupat durant l'exercici 2022, agrupades segons els àmbits d'actuació, es centren en els 4 àmbits d'actuació en el que està definit el seu programa d'actuació anual, que és el coneixement i l'excel·lència, la recerca i la innovació per a la societat i el territori, les polítiques estratègiques d'innovació digital i la transformació digital. Com veuran en la pròpia presentació, hi ha actuacions que van des del punt de vista estrictament tècnic dirigit a les pròpies administracions o els propis usuaris, fins a actuacions que tenen una voluntat de difusió general més entre el públic en caràcter general i de manera especial d'aquelles persones, com pot ser la tercera edat o persones que poden tenir una dificultat superior en quant a l'accés a aquestes noves tecnologies. Per tant, aquesta vocació d'innovació i difusió d'aquestes tecnologies en caràcter general es plasma en les activitats desenvolupades durant l'exercici. Pel que fa a les seves dades numèriques, la liquidació del pressupost, s'explica a l'informe que hi ha una diferència entre les quanties que va aprovar el propi patronat i les que estaven consignades en el pressupost de la Generalitat. Cal clarificar que els imports que efectivament s'han executat són els consignats en el propi pressupost de la Generalitat, que és el que, per una altra banda, vincula jurídicament, com no pot ser d'una altra manera, el que, efectivament, dels crèdits inicials es van veure incorporats altres romanents a través de transferències de crèdit respecte dels quals l'única cosa que diem a l'informe és que s'ha trobat la mancança de l'aprovació del corresponent expedient. Però cal clarificar o deixar clar que els imports que s'han executat realment són aquells imports que resulten dels consignats al pressupost de la Generalitat més les incorporacions de crèdit. Per tant, no s'ha tingut en compte les quanties que van aprovar el propi patronat, si bé és una disfunció que nosaltres hem observat a l'hora d'analitzar les dades d'aquestes aprovacions i per això les posem de manifest. Però no vol dir que s'han gastat o s'han ingressat més quanties de les que efectivament estaven amb una vinculació jurídica correcta, que serien les del pressupost de la Generalitat més les incorporacions de romanents que s'han fet. S'ha executat el pressupost pel que fa als ingressos en un percentatge del 82,53% i pel que fa a les despeses amb un import del 73,86%. L'àmbit en el qual s'ha disminuït el grau d'execució en l'àmbit de les despeses ha estat en les despeses corrents de béns i serveis i, en canvi, en les remuneracions de personal s'ha executat amb un 91,07%. I pel que fa al d'ingressos, les transferències corrents es van executar amb un 100% i les taxes, vendes de serveis, vendes de béns i serveis, les activitats que de caràcter comercial pugui fer la Fundació, és la seva execució ha quedat amb un 90,12%. La liquidació total de l'exercici ha estat amb un superàvit de 1.402.408 euros i, per tant, és una fundació que, des del punt de vista numèric pressupostari, diguem-ne que els seus ingressos han cobert
suficientment les despeses que ha generat durant l'exercici i ha produït aquest resultat positiu en la liquidació. Pel que fa a les despeses de personal i la seva plantilla, durant aquest exercici, la despesa de personal va ser per import de 8.901.860 euros per donar cobertura econòmica a una plantilla de 200 treballadors, dels quals 130 persones eren homes i 70 eren dones, per tant, un 65% del seu personal són homes i el 35% són dones. Posa de manifest aspectes que ja hem posat també de manifest en altres informes, en concret el Serra Hunter que es va presentar la comissió passada, en què en l'àmbit tecnològic la incorporació de la dona és més baixa que la dels homes, és majoritari. De fet, la distribució d'efectius a 31 de desembre que apareixen al gràfic, també es veu que en l'àmbit de la direcció són homes, en la innovació i suport és on té més presència la dona, però en canvi en l'àmbit de la recerca torna a ser liderat majoritàriament per personal masculí. Pel que fa a la contratació, durant l'exercici 2022 es van subscriure un total de 907 expedients, es van adjudicar 907 expedients. A través de contratació menor, 887 d'aquests contractes, per procediment obert 9 i basats en un acord marc 11. L'import total d'aquestes contratacions va ser per 3.805.167 euros. També s'ha analitzat el contracte programa 2020-2023 que és subscrit en la Generalitat de Catalunya i aquest contracte programa tenia com a finalitat definir els objectius estratègics a aconseguir, establir els indicadors i mecanismes per fer el seguiment del grau d'assoliment i també dotar a l'IDOSCAT, aquesta fundació, del finançament adient per complir-los. Es preveuen en aquest contracte programa 5 objectius estratègics. El primer d'ells seria incrementar l'excel·lència en la generació, coneixement i millorar el posicionament de la recerca a nivell internacional. El segon objectiu estratègic és impulsar i generar aliances dins l'ecosistema de recerca i innovació de Catalunya. L'objectiu tercer seria millorar l'impacte de les activitats de transferència de tecnologia i de coneixement al sector privat. L'objectiu estratègic 4 és consolidar la viabilitat i sostenibilitat econòmica de l'entitat i, finalment, l'objectiu estratègic 5 és la captació i desenvolupament de talent digital. Aquests objectius estratègics es concretaven en 15 objectius operatius i 15 indicadors i de l'anàlisi del còmput global, el 2022 es va arribar al 90,90% d'assoliment i es va superar, per tant, el mínim del 70%, que era el que exigia o s'establia com a percentatge mínim establert en el contracte programa. Pel que fa a les observacions més significatives derivades de l'informe, posem l'atenció en els punts següents. Pel que fa a les certificacions bancàries, s'ha detectat que en un dels comptes corrents de la Fundació hi consten 2 persones autoritzades que no haurien de figurar perquè eren persones que havien cessat ja amb els seus càrrecs i, per tant, en aquell moment ja no mantenien cap vinculació amb la Fundació i, per tant, no haurien d'estar en aquests comptes. És veritat que no s'ha fet cap disposició ni cap operació de les dades que hem pogut analitzar, però sí és important que des del punt de vista de la seguretat jurídica persones que no tenen capacitat de disposició dels fons no hi constin autoritzats davant d'aquestes entitats bancàries. Pel que fa a la contractació administrativa, en alguns dels contractes revisats s'han detectat també determinades incidències
relacionades amb la contractació separada de prestacions que haurien d'haver estat objecte d'un únic contracte per fer d'estat relacionades amb contractacions successives per cobrir necessitats recurrents o previsibles. I, per tant, aquestes incidències han donat com a resultat l'al·lusió dels requisits de publicitat o dels relatius al procediment d'adjudicació que haurien correspost. Per tant, hi ha un fraccionament també en alguns d'aquests contractes. Pel que fa a les despeses de personal, la Fundació no va aplicar els increments retributius previstos a la normativa al personal que portava menys de 6 mesos a l'entitat. I això és una observació perquè, evidentment, quan s'estableix en la normativa l'increment retributiu del personal de les administracions, doncs no s'estableix cap limitació en quant a que la persona porti o no una antiguitat en aquesta administració. Durant el període fiscalitzat, la Fundació disposava d'un sistema de fitxatge del seu personal respecte al tema del compliment de l'horari, però el que es va observar, el que es va constatar és que sobre aquests fitxatges o aquests controls no realitzava cap control al respecte i, per tant, no podia saber si efectivament s'estava complint correctament o no. Pel que fa al contracte programa, també s'han evidenciat mancances en alguns objectius del contracte respecte al compliment de les característiques de la claredat, la delimitació del responsable i l'especificitat d'aquests objectius. I respecte als indicadors, en el contracte programa no s'explica com s'han determinat el factor de ponderació individual aplicat i en un cas es va tenir en compte informació que no corresponia a l'exercici fiscalitzat, la qual cosa fa que el resultat final de l'anàlisi del compliment d'aquests objectius també pugui tenir un esbiaix. Pel que fa a la seguretat de la informació, la Fundació disposava d'una política de seguretat escrita, però no ha estat aprovada aquesta política per l'òrgan superior competent, contràriament al que requereix l'article 12.2 del reglament regulador de l'esquema nacional de seguretat. La Fundació tampoc disposa de l'auditoria de compliment de l'ENS, establerta també amb la pròpia normativa reguladora de l'ENS, i no disposa d'informe d'auditoria o document equivalent respecte al tractament de les dades de caràcter personal. Sí és veritat que l'entitat disposa d'un registre d'activitats de tractament, però no s'hi detallen en aquest registre les dades de contacte i del responsable del tractament, que són requisits exigits per la pròpia normativa de protecció de dades. I tampoc la intervenció general s'havia elaborat auditoria de sistemes del registre comptable de factures anual per l'exercici 2022, que està establert a la pròpia norma reguladora, la pròpia llei reguladora de l'impuls de la factura electrònica i creació del registre comptable de factures. Dins de la transparència també s'ha observat que la Fundació no va publicar en el portal de transparència tota la informació en matèria d'organització institucional i estructura administrativa, de gestió econòmica, comptable, pressupostària i patrimonial, en matèria de planificació i programació, en contractació en convenis, dades aquestes exigides per la pròpia normativa en matèria de transparència. Com a recomanacions, formulem aquestes tres que tenen ressenyades aquí, que figuren a l'informe. Pel que fa a la contractació, el que recomanem és que la Fundació revisi la planificació i millori el control dels procediments utilitzats a l'hora de garantir els principis de concurrència i d'igualtat i, per tant, evitar aquesta repetició de contractes menors. Establir indicadors concrets per mesurar cada objectiu i subobjectius, per pal·liar aquestes mancances que abans hem comentat en quant als objectius i subobjectius fixats, i a més també diem que aquests objectius i subobjectius haurien de fer referència a propostes reals i no solament a les previstes i quantificar i especificar la variació operada de l'objectiu, per tal que es pugui adequar a la realitat de l'actuació concreta de cada exercici.
I també recomanem que l'entitat faci una adequada planificació temporal per mantenir actualitzada la informació i la documentació necessària per donar compliment als requisits que estableix l'Esquema Nacional de Seguretat i la normativa en matèria de protecció de dades. Aquest seria el resum de l'informe i resto a la seva disposició per qualsevol aclariment o informació complementària que considerin al respecte.